I justament en el País Valencià tenim uns quants exemples de models que sí que hem de defendre i hem de posar en valor. Parle, per exemple, de típics territoris d'horta ubicats al voltant dels pobles i de les ciutats, que són terres molt fèrtils que el que han fet és, el que fan i el que han fet és nodrir a aquests nuclis poblacionals d'alimentació mitjançant un canal de comercialització molt curt. A més, aquestes zones ajuden a oxigenar i també a baixar les temperatures d'aquests nuclis poblacionals. Sempre serà millor que, tornant a la ciutat de València, que la ciutat de València estigui rodejada d'horta que estigui rodejat de més asfalt, de centres comercials, de més pisos, de més finques o de parcs industrials. N'hi ha també, s'ha de posar en valor o s'ha de defendre el model minifundista valencià típic. Per què? Perquè és un model que, a banda de que està molt lligat a les cooperatives agrícoles, este model, diguem que reparteix la riquesa d'una manera quasi que orgànica. Sempre serà millor que la terra estiga repartida en moltes mans que estiga només en mans d'una persona o d'un fons d'inversió. Quan la terra està repartida, segurament la gent que treballa a terra està ubicada en el mateix territori, s'assenta la població en el medi rural i, en canvi, si la terra està en moltes mans, en poques mans, per exemple, en un fons d'inversió, aquest fons d'inversió segurament serà molt més procliu a convertir-se en una macroplanta solar o en una macroplanta eòlica. És a dir, aquest sistema sempre serà molt més resilient a aquest tipus de pràctiques. Ja que estic comentant aquests models típics valencians, he de dir també que aquests models que han estat normalment al voltant dels nuclis de població tenen una cosa, i és que en els episodis de fortes pluges, de gran concentració de pluges en poc temps, que és algo molt típic del nostre clima i que pareix ser que en el canvi climàtic va produir-se amb més freqüència, aquestes zones agrícoles sempre absorbiran millor aquestes grans quantitats d'aigua que l'asfalt. I damunt no solen funcionar com a barreres d'aigua, que a vegades aquestes ampliacions urbanes que s'han fet sense tindre en compte els cursos naturals de l'aigua, el que han produït és que a vegades els efectes d'aquestes grans pluges siguin més forts encara en uns nuclis nacionals. D'una manera, la terra el que fa és portar l'aigua per el seu curs natural, que sempre serà millor. I en aquesta línia també tenim l'exemple de l'agricultura de secà, que la tenim també molt present en el territori valencià, com pot ser les oliveres, els ametllers, les vinyes, que a banda de ser un model que, diguem que conviu molt bé en els ecosistemes, és part d'un ecosistema, també fa de barrera contra els incendis. Esdevé un tallafocs natural i que damunt una cosa que no se sol comentar és que és a cost zero per a les administracions. Qui manté eixos bancals i la seva funció contra els incendis forestals són els llauradors. És un model que crec que també s'ha de defendre. En aquesta línia, un altre aspecte positiu de les zones de secà és que es fan sembrats vol dir que són són sembrats de cereal, i aquests sembrats de cereal estan destinats normalment a ús en ramaderia o en bestiar, i d'alguna manera el que fa és acurtar també aquests canals entre l'agricultura i la ramaderia. Ecològicament és molt millor que el gra que alimentarà el bestiar que conviu quasi que en aquestes explotacions agrícoles estiga produït molt pròxim a la mateixa explotació que vinga de l'Amazones que estava parlant antes, de la soja de l'Amazones. Un altre exemple d'agricultura que conviu en els ecosistemes és les terres d'arròs, per exemple, l'Albufera i també la Marxal de Pego-Oliva. Allí és un espai natural, però que també és un espai agrícola, i que estic convençut que el fet que sigui un espai natural mantès pels agricultors ha permès
que aquestes terres no se convertiren en carn per a l'especulació immobiliària, perquè un territori com aquell, que està apegat a la costa, apegat al mar i damunt que té recursos hídrics, podria haver-se perfectament convertit en urbanitzacions paguiris. Però, clar, per a que tots aquests models puguen perviure en el temps, n'hi ha una cosa que és molt important, i és que no podem defendre'ls només des d'un punt de vista ecològic o inclús estètic, que és el que s'ha fet moltes vegades. Els hem de defendre des del punt de vista de la rendibilitat del treball de les persones que treballen en aquesta terra. És a dir, si no assegurem un preu just per a les collites de les persones que treballem en el camp, si no acabem amb les exportacions en règim de competència deslleial, estarà molt complicat en el futur mantindre aquests models que sí que són beneficiosos per al medi ambient i que d'alguna manera pal·lien els efectes del canvi climàtic.